Bona nit, com estan? Siguin molt benvinguts. És diumenge a la nit, és temps de conversar amb tranquil·litat, d'acomiadar una setmana, de donar la benvinguda a una nova setmana, que els desitgem que sigui fantàstica per tots vostès. I avui ens acompanya, i estic molt content que sigui així, la Neus Riera Barançat. Bona nit, Neus, com estàs? Bona nit, Toni. Moltes gràcies. I, home, et confessaré que, a més, com que bona part de la conversa anirà de la Mola, que és un lloc que tots dos ens estimem molt, doncs encara estic més content, que vols que et digui? Jo també. Parlem de la Mola, en parlem molt arrel de la publicació. Ja fa un any que està... Fa un any, eh? Sí, sí. Aquest Evocacions, Dies Feliços a la Mola, que bé, és una mica la història de la Mola de les darreres dècades del segle passat, podem dir, no? Uh-huh. I que té format de llibre, però són records que tu volies traslladar a les teves netes, no? Explica'ns un poc. Bé, quan havia de néixer la meva primera neta, un dia dinant a la pequeña, amb en Xavi Álvarez... Uh-huh. Pel descansi. En Dolors Ballester, en Rima Jural, en Gilbert, jo... Com era la primera que tenia nets i tal, vaig dir... Parlant entre tots nosaltres, vaig dir, quan els nostres nets, la meva neta sigui grossa, no coneixerà aquest món que hem viscut nosaltres. Algú ho hauria d'escriure, o s'hauria d'escriure. I tots me van dir, Neus, tu ets indicada. I vaig començar, i cada estiu me deia, Neus, com va el llibre, Neus, com va el llibre. Vaig acabar de llibre, hasta aquí. Però, bueno, vaig tardar molt perquè, no sempre pots anar molt ràpida, a voltes passen coses i la salut també juga. I la meva feina com a professora i bueno, vaig reflectir-ho. Bueno, se demostra que està que vaig començar amb una neta i em vaig acabar en 6. Ah! Així que mira, si vaig tardar. Però... crec que és un bon llibre perquè no que el llegeix que les meves netes i que el llegeix que l'altra gent. El llibre està escrit des de finals dels 90 pràcticament, no? I principis d'aquest segle, sí. Però així com el llibre explica la història o les històries del Pilar de la Mola, ara entrarem, també explica la teva història, no? És que un ha de saber d'on ve per veure on han arribat. Vull llegir un dels primers passatges del llibre que diu així: per contar-vos les meves vivències a Formentera, crec que primer us he de posar en antecedents d'on venia, quina havia estat la meva educació. Per mi Formentera no era una illa desconeguda, la primera vegada que la vaig funyar i conèixer va ser la primavera de l'any 1956, tenia 8 anys. Aquí descrius una Formentera fantàstica. La Formentera de 1956 era sensacional, no? Sí, clar. Era, bé, com Eivissa, era diferent. És que nosaltres, que vam anar en su motiu, bueno, ho explica en el llibre, no?, en su tio Pepe, anàvem en bicicleta i no mos creuàvem en cap moto, en su autobús, bueno, nosaltres en aquell temps li dèiem camió, el camió una vegada el veiem, però res, érem els amos de la carretera. I eren quatre persones anant en bicicleta recorreguem Formentera. I clar, tot estava verge, jo... els Pujols, bueno, fins a 16 o 17 anys meus, va estar verge. Van anar a la Saona i hi havia un incipient hostal. Sé que hi era perquè la meva tia me pentinava les estrenes allí, que encara no havia fet la comunió, per això sé. Vull a trenes. I a Sant Francesc, bé, no hi havia llum elèctrica, hi havia el Petromax en el bar i en el menjador de Can Plater i a cada habitació hi havia una candela. I bé, estàvem... així anàvem. Era idíl·lic. El color, bueno, no hi havia ni la meitat de les escales que hi ha ara, de barques, i allí sé que vaig nedar, i devia ser cap al mes de maig, l'aigua estava freda, però vaig nedar. I estaven tots sols, bueno, és que no té res a veure. Dius també, m'havia tocat néixer en plena postguerra, al si d'una família benestant de vila,
vaig ser educada dins la més estricta moral catòlica i franquista. El destí de la dona era tenir fills i servir el marit, ser el repòs del guerrer. Que poc et va durar això, Neus, no? Oh, sí. Per sort, em vaig espavilar. Sí, perquè, bueno, per circumstàncies de la vida, que el matrimoni no va anar mica bé, però ja en seguida. I clar, jo havia de fer alguna cosa. I un tio meu, es diu Ramon, Ramon Balançat, que ara fa poc que s'ha mort, Déu el tingui, segur que estàs a glòria perquè és una molt bona persona, em va dir, escolta, Neus, i tu que t'agrada estudiar, que sempre t'ha agradat, per què no estudies ara? Per què no fas una altra volta cou, perquè ho havia deixat a preu, eh? Havia fet preu però no havia seguit. Per què no vas sense, i aniràs sense meva filla i tal? Vaig dir, ai, diu Ramon, una dona casada com jo. Dic, com vols que vagi a assistir tot una altra vegada? Diu, home, estiries sense la teva cosina, na Carmen, na Alberto, el teu cosí. I a més, dic, jo us vaig dir, i han de posar matemàtica moderna i jo de matemàtica no vull saber res. Diu, però veus que no, ningú en sabrà de matemàtica moderna. Com és el primer any, tant en sabràs tu com els altres. D'anar d'Espart fins al carrer Madrid, darrere Santa Maria, ja havia decidit que ho volia fer. I això em va canviar la vida. Perquè el que tenia segur és que si me volia separar no podia tornar a dependre dels meus pares, que ells volien que depengués, m'haguessin posat una botiga i tot, però jo no volia. A mi m'agradava estudiar i és el que vaig fer. I vas acabar sent una hippie. Ah, perquè tenen en compte que en aquella època n'hi havia molts de hippies. I clar, jo, vull dir, era una cosa molt familiar per naltros. I me feia molta enveja, perquè jo es trobava llibres, i jo me trobava molt afermada, en tota l'educació i en el meu home de l'època i tot, me trobava molt afermada i sempre volia anar. Me recordo que un dia, perquè jo alguns anys he viscut a Palma, estava amb sa mamà, en el dentista, i en el dentista hi havia una revista que sobre Eivissa i els hippies, i li vaig dir a sa mamà, mira mamà, això m'agradaria ser. I va dir, estàs loca, fill meu. I això vas acabar sent. I això vaig acabar sent, no. Tampoc ho vaig buscar, és que les coses venen a la vida. Venen sense buscar-les. A més, tu no vas ser una hippie, tu vas ser una hippie de la Mola. Que això ja era un altre això, nivell. És això... Que, és que, Toni, mira, primer, en aquella època no m'ho consideraven hippies, ningú. Perquè si tu ara parles amb qualsevol d'aquella època encara queda per la Mola, te dirà que no, ell no. Però els altres m'ho consideraven i m'ho deien pelut, perquè la Mola es deia més pelut. I, però més que... Si eren hippies, evidentment, o hi eren peluts, tot el que tu vulguis. Però era una altra manera de viure com us atreia. Us atreia una altra manera de viure. No teníem en compte sous, no sabíem mai, no sabien de quina família venien, no sabien a què es dedicaven. Estava molt lleig preguntar, i tu de què treballes? I la teva família d'on ve? És que jo quan vaig arribar allí que vaig fer aquestes preguntes així sense... Perquè era lo normal, me varen, bueno, Michel Ampe em va dir com, bueno, Francesc, com te treballes a preguntar això? Aquí no es pregunta, ja no ho he preguntat mai més. I la veritat, tots mos acceptàvem, tots convivíem, depenent del que fóssim i del que féssim. Arribaven els peluts, que era com tu molt bé has dit, se'ls hi deia, els peluts. Arribaven d'Estats Units, arribaven de mig món, no? Sí, i també de Sabadell. De Sabadell també, uns quants van arribar de Sabadell, sí, sí. Jo sempre poso el mateix exemple, no sé si estaràs d'acord amb jo, però l'arribada d'aquesta gent en un entorn com el Pilar de la Mola, on tu ho expliques aquí en el llibre, he vingut pageses que no havien baixat mai a San Francisco, mai. O sigui, no havien sortit de l'entorn de la Mola, de l'altiplà de la Mola, no? L'arribada d'aquesta gent, amb aquells pèls, amb aquella manera de vestir, amb aquella manera de viure,
Jo sempre he pensat que és el més paregut a una invasió alienígena. La paraula invasió no m'agrada, però a una presència alienígena que arribés... No havia pensat mai. No, jo sempre he establert aquesta comparació. No sé si s'aproxima al que es podia viure per part d'aquells pagesos. Ai, jo no som pagesa, li hauries de demanar. Jo només sé que tampoc hi havia molt de contacte. Perquè es diu menges quan, i el cap de setmana quan els pagesos anaven en el Bertoni, sobretot les dones a jugar amb les cartes, amb les taronges i els homes a la botifarra, m'ho saludaven tots, m'ho coneixien tots, això sí, però hola, què tal, com està, com ha passat l'hivern, l'estiu, anant bons, sí, sí, anant bons, i passaven cap endins i m'ho quedaven a la barra, si era hivern o fora si era estiu, però així contacte, no n'hi havia. De fet, jo, bueno, contacte jo en tenia Anna Maria d'en Hilario, sa mare d'en Bartolo, que jo en aquella època volia fer un llibre sobre les dones pageses, volia fer entrevistes i em vaig començar a fer jo Anna Maria i d'en Hilario i també en Pep Simó, i en sa Maria Molinera tenia un pot de contacte, però vull dir, l'altra gent, no. Si m'ho van comunicar les gines, no ho sé, però tampoc s'hi ficaven, ni els peluts es ficaven amb ells, ni ells amb naltros. De totes maneres, a vegades necessitaven treballar un de l'altre, com per exemple explica en Xavi Álvarez, els pagesos el contrataven, perquè havia de fer unes feines que ells ja no podien perquè potser era major, o perquè no hi havia, perquè en el moment que els pagesos, tots ells varen començar a tenir cotxe, a vendre algun tros de penya, i varen poder-se comprar un cotxe, varen començar a deixar de treballar a la terra i anar-se'n a treballar a Maryland o per el turisme. Per tant... I això fa també que l'arribada del turisme implica deixar enrere una forma de viure per part dels pagesos, no? Ara s'està recuperant el camp a Formentera, amb més o menys fortuna, però s'està recuperant, però s'havia pràcticament abandonat. Sí. I això també ha fet que les noves generacions visquin de manera molt còmoda en moltes ocasions. Formentera ingressa molts de sous cada temporada turística, i això ha canviat la forma de vida. I la Mola pot ser que sigui un petit reducte que encara, entre cometes, sobreviu un poc. Sí, un petit reducte que sobreviu un poc, però ha canviat tant. Ha canviat tant que... No ha canviat tant com baix, però la cosa va canviar. Ara, penso que hi ha una bona convivència. I sí, hi ha una bona comunitat de veïns, tant els pagesos com els no pagesos, que ens entenem bé i crec que sí que queda encara, però cada vegada menys. Perquè els joves, com tots tenen cotxe i tots tenen això, se'n van més cap avall per fer les festes. Bueno, abans nosaltres no baixàvem de la Mola perquè hi havia molta festa sempre. El Bertoni, bueno, era la nostra segona casa, com dic aquí. I ara no ho és. Que Antoni, si aquelles parets parlessin. Eh? Oh, jo primer volia fer una novel·la, però aquestes idees que te passen, que el protagonista fos que Antoni, les parets de que Antoni. I després els personatges, que el protagonista, que Antoni, anar relatant els personatges que hi ha. Potser algun dia tonca que fa aquesta idea. Tant de bo sigui així. Allà es compartien aquestes cartes amb taronges, la botifarra, no sempre jugava amb taronges a la botifarra. No, però poc. No. La botifarra la va portar en Gabrielet d'Eivissa. I convivien, efectivament, com tu dius, amb els hippies, que feien les seves festes. I les seves coses. I no passava res. No passava res. I en Miquel venia a Esbí
per si la festa no era a Can Toni, era en alguna finca, doncs era una mica el subministre també, no? Sí, perquè clar, és que quan la festa ja a la nit, bueno, la veritat és que anàvem a comprar vi a Can Toni sempre. Arribaves a Can Toni, et deien on hi havia la festa, anaves en Miquel i deies una ampolla de vi o dos, i te'n posaves dins la neu i te'n anaves. Quan s'acabava, tornaves a buscar-ne. Can Toni quasi sempre estava obert fins molt tard i fins i tot alguna vegada feien tota la nit per allí. Però les botigues, que n'hi havia molt poques, estaven tancades. I claro, era que no m'ho subministrava el vi, perquè tenen en compte que com no hi havia llum, en aquella època no hi havia neveres, no hi havia cervesa, perquè la cervesa calenta és monstruosa. I tots anàvem vinagre, ni vi blanc. Ni pagès? Bueno, no tant pagès, no. Perquè el pagès tampoc es venia. El pagès el feia, bueno, el feia molta gent, però no es venia. No es venia. Ens hem quedat amb aquesta Neus que finalment decideix estudiar, ja casada, pensant clarament en tenir un futur fora del matrimoni. Sí. Això acaba fent-se realitat. Tu acabes exercint durant moltíssims anys de professora. I hem parlat de la Formentera de 1956 que tu descobreixes sent petita, tornes a Formentera i et trobes amb un senyor belga que podem dir que et canvia la vida, no? Sí. I tu amb ell. Sí. I tu amb ell. Sí. Sí. Sí, sí. Qui és aquest senyor i què passa a partir d'aleshores? Bé, com el meu matrimoni era un desastre i ja tenia... volia separar i, bueno, separar. No divorciar. No hi havia divorci a l'època. La Iglesia te dava permís per separar-te del teu home, però havies de passar per un tribunal eclesiàstic, que per cert me van oferir l'anul·lació dels matrimonis. Jo li vaig dir als capellans, als tribunals, però com voleu anul·lar el matrimoni si jo tinc tres filles? Sí, perquè pots dir, és a dir, vaig sortir encara més enfadada d'allí. Bé, la separació, no l'anul·lació, perquè no me trobava deshonest que una dona amb tres fills digués que s'havia casat per obligació, perquè no era veritat, m'havia casat enamorada. I llavors, bueno, me vaig separar i en el poc temps, molt poc temps, supos que teníem una carença d'amor dins meu fort, vaig conèixer a casa amb una amiga, Cati Verdera, uns belgues, i entre aquests belgues hi havia en Gilbert. I va ser, quan diuen els francesos, un coup de foudre. I fins a dia d'avui? I fins a dia d'avui, que ja fa molts d'anys, eh? Fa més... En Gilbert era... havia de ser professor d'art. Sí, però en Gilbert, quan jo el vaig conèixer, era sobretot pintor, vivia a la Mola, tenia una filla, Isabel, i tenia el cabell per aquí. I era un hippie, que vivia a la Mola. I educat. Quasi no sabia parlar espanyol i jo, com havia après francès, a l'Aliança Francesa de tota la vida aquí a Eivissa, doncs mos vàrem entendre, mos vàrem enamorar i fins avui, formant una família unida. Què va dir el teu entorn? Bubu! Això d'enamorar-te d'un artista estranger, pelut. Bé, primer hi ha gent, companys d'institut, que em varen deixar de saludar perquè em vaig separar. Carai. I a més de separar-me, me vaig anar a viure amb un pelut. Ho han trobat tot molt malament. Molt. El papà, bueno, no em va desagradar perquè no el tocava, perquè no. Però jo li vaig anar dient al papà, jo no me vaig amagar mai de les coses, li vaig dir a mi. Papà, me'n vaig a viure, ell em va dir, no ho facis, perquè ets una dona i la justícia te poden prendre les filles. Era veritat, eh? En aquell moment això era veritat. I vaig dir, bueno, pues ja veurem. Jo va dir, tu fes el que vulguis, que jo faré el que vulgui. I així, però de cara a cara, vull dir, no amagada. I així varen quedar. Jo vaig estar un parell d'anys que com no volien que en Gilbert pujés a cas papàs, jo tampoc hi anava.
I és molt de... En aquella època se van casar molt de cosins meus. I quan no em convidaven en Gilbert, jo no anava a les bodes. I, claro, la gent deia, no facis com no n'hi haves cobrit. Però, bueno, a poc ha anat passant. Jo, per sort per jo, he tingut unes espatlles amples i m'ho he tirat tot endarrere, perquè si hagués hagut de mirar es que dirà la gent, seria la dona més infeliç del món. Tu ets feminista. I tant. He lluitat a prou per arribar aquí, no m'ha estat fàcil. Avui en dia ser feminista, a veure com ho dic, perquè ningú no... és gairebé una moda, no? Però ser feminista en aquella època... Bé, el teu pare t'ho va dir molt clar. Ves alerta amb la justícia. Terrible, no? Terrible. Però he de dir que mai va deixar d'ajudar-me amb mon pare. A pesar que estava enfadat, mai va deixar d'ajudar-me. I sa mama tampoc, per descomptat. I va haver-hi un moment que van acceptar el Gilbert, Home, clar, perquè... van obrir els braços. Mira, sa meva abuela, sa mare de sa mama, va dir una paraula molt polida, que la vull dir aquí perquè és una paraula que s'ha perd. Quan se va saber que jo estava amb en Gilbert, que estaven junts, i sa mama estava plorosa i no devia, i devia estar molt d'això, va dir, ai, Maria, han d'acceptar el que Déu mos envia. Jo vull conèixer sa mistensat de na Neus. Mistensat? Amistensat. Ah, mistensat. Amistensat. I varen venir ses dos, supos que en som un germà perquè sa mama no conduïa, a Sant Rafael, que vivíem llavonses, o no sé si vivíem en el Prat d'en Fita o Sant Rafael. Bé, van venir a veure'ns, sa abuela volia conèixer sa mistensat de na Neus. I això, sa mama en aquest moment ja va canviar. I el papa, bueno, després va tenir unes operacions dels ulls, i un dia que estàvem molt de temps a una clínica a Barcelona, i nosaltres, en Gilbert i quatre fills, anàvem a Brussel·les, varen passar per allí, i va acceptar. I després estava encantat amb en Gilbert, però encantadíssim. Però... I les teves filles què deien? Les meves filles eren molt petites. Les meves filles, supos que els hi devia costar un poc, però no gaire. Perquè també hi havia en Isabel. I en Isabel, la filla d'en Gilbert, i ara ja la considero, bueno, fa molts d'anys que es consideren tots filles de tots, estava entre na Carolina i na Sandra, na Isabel enmig, i era un poc un lubricant, i sí, enyoraven a son pare, però bueno, ells, també varen acceptar-ho, no? És que no hi ha més una altra història. Elles anaven cada 15 dies a veure son pare, agafaven l'avió. Ah, perquè una altra cosa no t'ho perdis. Jo treballava a la universitat a Palma, i una de les condicions que em va posar el meu ex, perquè no lluitàs per ell quedar-se a les boixes, perquè en aquella època l'home tenia més força, va ser que m'anàs a Eivissa, que deixàs, que no vivís a Mallorca. És a dir, vaig haver de deixar la meva feina a la universitat com a professora i venir cap a Eivissa. Fixa't tu com estaven les coses. Déu-n'hi-do. Per això els feministes... Ah, i una altra cosa. Som feminista per la meva vida, però també a Mallorca, a través de Mariano Planells, el periodista que havien fet cou, els dos junts, per això ens coneixem, vaig conèixer a Leonor Taboada, que és una de les primeres feministes que hi havia. I vaig tenir moltes xerrades amb ella. I això em va obrir un poc el cap, els ulls, i també vaig llegir El segon sexe, de na Simone de Beauvoir. En fi, a poc vas fent camí. La universitat, professora dels instituts, però sempre el Pilar de la Mola com a referent, no? com a lloc de vacacions, però també com a lloc de convivència, com a lloc del dia a dia. Sí, perquè jo no m'agrada que diguin que vaig allí de vacacions, perquè me sent molt de la Mola, i és part de la meva vida i és part de jo, i no que me diguin, tu ets Vicent, que no tens res a dir, o tu vens de vacances. No, jo visc, durant 3 mesos, jo visc allí, i participo amb en Miquel,
que en Toni, en Xavi, en Dolors, en les festes del poble, en organitzar coses. Jo me considero del poble de la Mola. No m'agrada que em diguin que vagi de vacances. Que bueno, que la gent me dirà que 3 mesos no és molt. Però bueno, després hi anaven cada 15 dies també. Ara no, ara som més majors. Però ara com estem jubilats podem estar 5, 6 mesos. Tot l'estiu. I l'estiu és molt llarg. 5 mesos i 6, imagina't, si és llarg. L'estiu és molt llarg a la Mola. Ara que parles de les festes de Sant Joan. Les festes de Sant Joan no celebraven a la Mola. I avui en dia, home, és veritat que la comissió de festes actual va i ve, té millors èpoques i pitjors, però per què t'atreien tant les festes de Sant Joan? Home, perquè a Eivissa sempre hi havia hagut els focs de Sant Joan. I és que tu no t'ho pots imaginar com era Eivissa pels focs de Sant Joan. Els carrers estrets de Sapenya, de Sapenya i de Dalvila estrets, primer que els adornaven tots amb banderoles, feien focs i quasi tocaven les flames després als balcons, les parets. Hi havia uns concursos i se feien molt de focs. I llavors els boixos, en aquella època, feien focs infantils, però en 4 caixes de fruita, en 4 còvecs, amb alguna cadira, i l'enceníem a la tarda perquè a la nit havien d'anar a veure els focs importants. Hi havia els petardos, els cauets, hi havia... No, les bombetes, li dèiem. Les bombetes que tiràvem en els peus, hi havia els mistos de tro... En fi, feien moltes coses. I clar, quan vaig viure a Mallorca ja enyorava els focs de Sant Joan, que tampoc se celebraven. Però és que la Mola, me feia molta pena ser la Mola i perdre-me els focs d'Eivissa. I un dia vaig dir a en Miquel, i per què no feim uns focs nosaltres? I per què no organitzem? I així va començar la festa. I la veritat que durant molts d'anys va ser una festa meravellosa i molt bona. Perquè també doncs, vam implicar, feien coses pels nanos, també, per exemple, tota aquesta joventut que és en Juanito de la pequeña, que li deien un altre, Juanito de Cià, i tot, en Bartolo, en Pepe, i tot això, eren boixos, petits, en xicleta, tot, i feien concursos de redacció, feien concursos de coses, de carreres de sac, tot. Claro, també animàvem el poble. Vaig dur uns teatres, vaig dur una companyia de teatre, que eren, ara avui en dia es diu Estudi Zero, però si no, si eren voltes tip truc, varen fer un passacarrers, varen fer una obra de teatre a la casa del poble, ah, a la casa del poble no, de vora l'església que hi ha en aquell saló. I bé, i varen començar. Ara, si és veritat que nosaltres ho varen deixar perquè sempre s'ha de deixar, passa la gent jove i s'ha despistat. Poca cosa. I ara, doncs, t'ho dic, realment no hi vaig, perquè me fa molta pena. M'estimés recordant-me d'una altra època. No només era festa, a la Mola també... Oh, hi havia moltes històries. També treballàveu. De fet, el Taller Blau és una instal·lació que va anar creixent segons vosaltres també anàveu creixent i segons el Gilbert també anava diversificant un poc la seva tasca artística i també alhora a nivell de com a docent artístic, per dir-ho d'alguna manera. No? Sí. Explica'ns un poc perquè aquesta evolució en un espai complicat, no? Amb unes penyes... Explica'ns un poc. Mira, el que passava era... que, bueno, nosaltres vivíem, bueno, i encara vivim damunt d'Espanya, a una casa, eh? No. I arriba un moment que hem de pensar, en Gilbert ha de pensar en guanyar-se més comodament sa vida, perquè sa pintura es venia, però se venia poc. I llavors ell sempre havia pensat en fer una escola d'estiu de litografia i gravat, perquè ell en sabia, ja en havia fet a Brussel·les. I llavors varen tenir l'oportunitat de fer un estudi de vora a casa on va posar el taller de litografia gravat, va comprar una màquina de litografia que és del segle XIX, va d'això, i varen fer 4 habitacions darrere, separades de la casa, amb una cuina exterior i un bany i tot això, per als estudiants que venien de fora.
Varen venir estudiants des de colombians, bueno, colombianes tot eren dones fantàstiques, varen venir francesos, varen venir belgues, varen venir flamencs, varen venir madrilenys, bueno, va venir molta variació, i en Gilbert dava classes durant l'estiu d'això, de litografia i gravat, amb un amic seu, en Alain Guinans, també belga, que era professor també de litografia i de gravat, i llavors es compartien. En Alain feia més gravat i en Gilbert feia més litografia. El taller estava sempre obert, vull dir, se treballava de 9 a 2, però si algú volia treballar a la tarda per seu compte ho feia. I clar, això va fer un caliu també a Formentera. Va fer un caliu i la gent venia, i venia molta gent a veure el taller. Turistes que passaven per allí, o gent de Sabadell, me'n record que venien, perquè en la fira havien fet un mapa on estaven tots els tallers, i llavors es venien a casa gent. Fixa't tu quina casualitat, que un dia va venir uns joves a comprar a veure el taller, i van comprar un gravat o una litografia d'en Gilbert. Me pareix que era una litografia. Ara t'ho quan perquè ho sé, ja m'ho han dit. I un dia, la Mariví, la que treballa com a Vidal a l'Escola d'Arts, va anar a veure el seu germà en el nord d'Espanya, i que va trobar allí el gravat d'en Gilbert. I diu, però si això és de Gilbert? Ah, pues lo compramos allá en la mola, un xic. Fixa't tu, com se va estenguent. I arrel del taller blau va venir més gent a la mola, també llavors es van fer la fira, que el que volíem era treure més gent que vengués a la mola, i la fira, fixa't tu, en quin punt està. Quan diu una Neus, la fira refereix al mercat artesanal, al mercadillo hippie, que en diuen, no? El mercadillo hippie de la mola. El nom que li havien posat era la fira d'artistes i artesans. Així li deien nosaltres. Avui en dia se diu d'una altra manera, però els primers anys que hi havia na Dolors, en Enric, Gabrielet, na Concha Badell, na Colín, Neva, en Gilbert. En aquest llibre la Neus parla de tots aquests personatges i fins i tot entrevistes alguns d'ells. Sí, tant. I doncs ells també tenen oportunitat de deixar el seu testimoni. Se'ns acaba el temps, Neus, és una llàstima, però voldria que ens parlessis un poc d'en Gabrielet, perquè a l'entorn d'aquest artista eivissenc, però que va viure pràcticament tota la vida a la Mola, o gran part de la seva vida a la Mola, hi ha molta llegenda, però alguna d'aquestes llegendes serà veritat, no? Bé, fora com te diria, en Gabrielet era tot un personatge. Era tot un personatge. Se'n fotia molt en els pagesos, o sigui, els atacava. Quan jugaven a les cartes, que sempre jugaven, vull dir, se posava amb ells, però eren molts amics. En su capellà, que era també un eivissenc, cada dia se veien, però s'insultaven i se deien tot el que els pareixia, però eren amics. Era tot un personatge molt fort, però també dava, i això no és l'agenda, molta gent dinava i menjava, perquè en Gabrielet feia un menjar comú i que cada un hi podia anar tothom que volgués. Allò on tenia la ceràmica. Vull dir, era una persona molt generosa. Ningú va patir fam si era amic d'en Gabrielet. Que abans tenia una casa i anava amb molta gent i feia paelles, i que era capaç, després de la paella, de posar la sabata dalt la paella, sí. Això ho han dit. I perquè a en Gabrielet no li agradava dinar tot sol, i llavors sempre convidava gent per estar acompanyat. I ell, quan van començar la fira, cada diumenge mos feia una paella per a tots els que participàvem a la fira, que eren molt poquets. Neus, gràcies per la teva visita, gràcies per recollir aquests records per les teves netes, dels quals ara podem gaudir tots els que llegim el teu llibre, i sobretot una llarga vida per continuar-la gaudint. Moltes gràcies. Bona nit, que vagi molt bé. Bona nit.
A vostè els esperem aquí el pròxim dimecres en la versió de debat polític d'aquest programa, Bona nit, Pitiuses, o el pròxim diumenge per continuar conversant. Moltes gràcies i que tinguin molt bona setmana.